Memòria és una selecció de treballs dels últims 8 anys que tracten bàsicament temàtica social, que és un dels meus motors que em mou a crear. És un tema que des de molt petit que he treballat i em ve de la guerra d'Iran-Iraq, que la meva mare m'ensenyava a la televisió, dels nens de l'Àfrica, d'Etiòpia i Eritrea, morts de gana, secs, que estaven patint la misèria de la sequera i la fam, i tot això em va colpir. I des que vaig començar a treballar, la temàtica social és un tema que em sento molt còmode i en cada context de cada moment doncs, intento passar pel filtre de l'art el que és la meva interpretació sobre aquell problema. Aquí podem veure diversos treballs que parlen de conflictes, de situacions diverses, com la peça marxista-leninista Rojo Separatista, que és del meu besavi Francesc Vilavila, que va estar tancat a la presó després de la Guerra Civil, condemnat a mort, i se li va commutar la pena per 10 anys de treballs forçats i presó. En aquesta peça vaig voler entrar a dins de la presó model, tancar-me durant 2 hores dins d'una cel·la i amb un aparell electrònic que agafava el pols del meu cor, aquest pols i aquest batec del cor anava sonant per tota la galeria per visualitzar que 80 anys després els mateixos gens tornaven a entrar a la mateixa presó defensant els mateixos ideals que defensava el meu besavi. Desaparecides és una sèrie de fotografies, de retrats de noies de la ciutat mexicana de Tijuana, que és fronterera amb Estats Units. I les fronteres mexicanes amb Estats Units tenen la problemàtica un gran nombre de persones desaparegudes i majoritàriament són dones. I vaig voler posar aquest filtre de plàstic per generar aquesta idea de que totes són potencials desaparegudes. Entre la realitat nítida i la desaparició, l'absència total, hi havia aquesta transició, i aquesta era una mica la idea de la peça. Som és una peça que vaig fer pel Festival de l'Art d'Andorra, amb la idea de que tots podem ser en algun moment refugiats. Aquí vaig imaginar-me els meus fills com a refugiats, vaig fer-los un en braços de l'altre, amb unes dimensions de 400 metres per 50 metres d'ample, amb tela, i estaven situats sobre el camí dels drets humans, que és un camí on al final de la Guerra Civil molts republicans van fugir cap a l'estat francès per salvar la vida, i en el context de la Segona Guerra Mundial molts jueus van fugir cap a l'estat espanyol per salvar també la pell. Era una ubicació excel·lent, que es podia veure des de tota la vall d'Andorra, i en el centre de la capital era quan la figura plenia tota la seva força i es podia veure amb les seves 3 dimensions. Rellegint Palestina és una peça que vaig fer a Cisjordània, pintant coloms de la pau sobre els forats de bala i forats de metralla que hi havia encara i que evidenciaven el conflicte llarg que porta el poble palestí ocupat per l'estat d'Israel. El túnel és una peça que vaig fer també a Tijuana, en un indret de la platja on hi ha molts immigrants que volen creuar cap als Estats Units. Vaig voler fer una forma de creuar el que fan ells, intentar creuar-la, en aquest cas, per sota de la tanca. La bandera americana és una icona del somni americà, del capitalisme, i en aquest treball vaig voler fer dibuixar la bandera americana per gent que ha fracassat, que no aconseguirà mai aquest somni americà, que és l'antítesi. El capitalisme posa la responsabilitat del triomfar, del tirar endavant a la vida, a la persona, i ens posa aquesta força, aquesta idea de que tu, si lluites, si tu vols, pots. I si no pots, si no ho aconsegueixes, és perquè no t'has esforçat prou, i llavors la responsabilitat recau sobre les teves espatlles i no sobre el sistema. I això és el fons d'aquest treball que volia posar de manifest. El Mediterrani és un cementiri a cel obert, i Mare Mortum és una peça que vol evidenciar aquesta realitat de gent que fuig de les guerres i la misèria per tenir una vida millor, amb la gent que ve de vacances a les nostres platges. Són siluetes de 50 metres que emulen la imatge dels immigrants morts, que van desapareixent amb l'ús que se'n fa de la platja, de les onades, fins a invisibilitzar la peça.
El volcà de Cumbre Vieja va ser un espectacle de la natura, però per altra banda va ser un desastre econòmic i social per la gent que vivia en aquella zona, perquè va afectar a milers de persones destruint les seves cases i els seus camps de conreu. El que vaig fer va ser parlar amb molta d'aquesta gent, demanar-los que em sintetitzessin en una paraula el que sentien, com definirien aquella situació que estaven vivint amb una sola paraula. Vaig escriure aquestes paraules amb làtex i vaig esperar que la pols que projectava el volcà les fes visibles. Erosió és arrencar part de la superfície del terreny i deixar una ferida. Aquesta sèrie pretén posar de manifest la fragilitat del medi ambient, ja sigui per causes directes de l'home com indirectes del canvi climàtic. Memòria és una sèrie d'intervencions on poso de relleu la degradació de la mateixa. Reivindico la necessitat de preservar-la com a eina per lluitar contra moltes de les problemàtiques de les que parlo en aquesta exposició. L'exposició Memòria és una reivindicació precisament de la memòria.